Què t'imagines quan penses en vikings? Guerrers salvatges amb cascs amb banyes saquejant pobles? La realitat és més complexa. L'era vikinga comença l'any 793 amb l'atac al monestir de Lindisfarne i acaba al 1066, quan el rei noruec Harald Hardrada va morir a Stamford Bridge. Gairebé 3 segles d'expansió escandinava. Però els vikings no eren un poble, era l'activitat d'anar d'expedició per mar. No tots els escandinaus ho eren. La majoria, a Noruega, Suècia i Dinamarca, eren pagesos i comerciants. Van saquejar i van practicar l'esclavitud. Però també van crear rutes comercials des del mar Bàltic fins al món islàmic a través dels rius d'Europa Oriental. Van fundar Dublín, van colonitzar Islàndia i Groenlàndia i van arribar a Amèrica del Nord cap a l'any 1000. Tenien assemblees anomenades Ting, on es feien lleis i es resolien conflictes públicament. La seva religió era politeista, creien en déus com Odin i Thor. Alguns enterraments incloïen vaixells, armes i joies, símbol del viatge cap a l'altra vida. No van desaparèixer. Als segles X i XI, els seus reis es van convertir al cristianisme i van consolidar monarquies estables. Les expedicions van disminuir perquè Europa ja no era tan vulnerable. Els vikings no van ser només destructors. Van ser pobles escandinaus que van utilitzar el mar com a eina de poder i van contribuir a redefinir l'Europa medieval.